per començar aquesta primera tongada sobre les persones, ho farem amb una ponència inspiradora amb l'aventurer Albert Bosch. Us recordem que aquesta ponència es pot seguir en català, en castellà, també com esteu veient, amb llenguatge de signes, i us esperonem que ens seguiu per xarxes socials i que parleu de nosaltres a xarxes socials. Tenim un hashtag amb l'etiqueta Congrés Esport Local, si voleu doncs, tuitejar o fer Instagrams, el que vulgueu. La metodologia. L'Albert Bosch ens explicarà la seva ponència durant uns 40 minuts. Com podeu veure, les vostres cadires teniu uns papers grocs i blancs amb reflexions, preguntes. Si voleu omplir-ne algun d'aquests papers, les reflexions se li faran arribar a l'Albert i les preguntes, un cop acabi la seva exposició, les llegirem doncs, perquè l'Albert ens pugui donar el seu punt de vista. L'Albert és aventurer, emprenedor, escriptor, és fundador d'Inver Group, és una plataforma de promoció i gestió de projectes energètics i ambientals. És conegut per haver participat en esports extrems i per haver fet aventures com, per exemple, la travessa del Pol Sud amb esquís. Arran de les seves experiències, ha escrit el llibre Viure per sentir-se viu. Avui ens parlarà de la gestió de l'aventura, del risc i el canvi, del lideratge dels projectes professionals i, molt important, del treball en equip i la importància de compartir els aprenentatges. Albert Bosch, quan vulguis, benvingut. Hola, doncs, bon dia a tothom. I, bueno, com s'ha de començar donant les gràcies, Sant Joan també ens ho van, Sant Joan dels Abadesos, Sant Joan dels Abadeses també ens ho van ensenyar, Gràcies a la Diputació per convidar-me, gràcies a l'organització del Congrés de l'Esport Local per convidar-me i sobretot gràcies per atrevir-vos a convidar-me, Perquè el meu poble, Sant Joan dels Abadeses, que em paguen per publicitat a mi, per cada vegada que ho nombro, em paguen un cafè quan vaig allà, Doncs allà diuen que estic com una regadora, Sempre ho han dit, perquè sempre somio truites i tinc molta imaginació i em pesco de grosses. I amb el temps han après, a part de pagar-me molts cafès, han après que, bueno, que a vegades els somnis sí que es poden realitzar si treballes molt, si t'hi compromets molt, si realment t'apassionen i estàs disposat a perseverar en molts sentits. A veure, per començar, el que us volia dir sobretot, mireu, jo als 15 anys vaig córrer la meva primera mitja marató, no era mitja marató, aquell moment eren 20 quilòmetres. Ripoll-Sant Joan, Sant Joan-Ripoll, no? Que encara es fa, ara és mitja marató. 15 anys. I de cop un dia et lleves del llit i dius, hòstia, però si ja he passat dels 50. De fet, et dones compte que el que era un 1 i un 5, bueno, cuidado amb els números, vigileu, avui és... Un 1 i un 5 es converteix en un 5 i un 1, S'inverteixen. Dius, ostres, quant temps fa que corro? Quant temps fa que faig esport? I estic, la veritat, és superagraït a l'esport, no? La ponència es diu això, com ens motivem per activar-nos, no? Què ens mou a l'acció? I a mi m'ha mogut sempre això, no? M'ha divertit. Tots aquests anys he tingut una vida plena, he viatjat per tot el món, he tingut molts amics, crec que he mantingut potser millor la salut. I, bueno, hi ha estat, d'alguna manera, un motor molt important durant aquests anys, no? Però sabeu què us dic? Que a mi mai m'ha agradat viure dels records. I des dels meus 51, el que realment em motiva és el que faré demà. Tot això que he fet, sí, clar, al final fas un currículum ampli, no? Perquè quan et dediques durant dècades a fer esport, fas un currículum que impressiona. De fet, la gent diu, quantes coses fas? I clar, si es miren els anys del currículum, dius, hòstia, és clar, hi ha coses que fa molts anys. M'ha fet bo la quantitat, no la qualitat. I després, realment el que em motiva és el proper repte, el que faré demà, el que m'apassiona com a proper projecte. En aquests moments, sí, 51 anys, però per exemple, ara estic, ahir vaig anar a entrenar 3 hores i mitja per dalt al Taga, al Ripollès, perquè estic preparant una ultramarató, que es diu la Marató dels Sables, la coneixeu tots, doncs ara em fan una a fora de Marroc, per primera vegada, em fan una a Perú, m'han convidat al desert d'Ica el mes que ve. Estem preparant també una expedició a l'Àrtic, canadenc en aquest cas, pel mes de febrer. Això és el que m'il·lusiona, realment, el que em mou, el que em fa sentir realment viu. No? I des d'aquest punt de vista és el que us volia explicar. En la meva activitat esportiva hi ha molt esport i bàsicament, des de les que se'n coneixen, hi ha molta aventura. Que és una mica diferent, És una mica diferent.
Per mi, l'esport és una base, és una diversió, és una disciplina, és un sentir-me bé. L'aventura és un objectiu. I l'esport, per mi, és un mitjà per arribar a aquest objectiu. L'esport pot ser el mitjà per arribar a moltes coses. No? Educació, salut, aquí s'ha comentat tota la introducció. En el meu cas, a part de tot, em serveix per arribar a l'aventura, que és diferent, eh? No és el mateix. A vegades corregeixo la gent que em diu el meu fill també és molt aventurer, ha fet l'Ironman. Dic, no, això és esport. Eh? L'Ironman és esport, molt esforç, molt, molt, molt esforç, molt. Molta perseverança, molta disciplina, molt patiment. Però clar, l'aventura és diferent. Eh? Jo m'he dedicat a l'aventura, us ho explicaré, el per què utilitzant l'esport com a mitjà. Perquè clar, jo aquí, a part de fer esport, tinc que buscar patrocinis. Tinc que gestionar equips cada vegada diferents, amb especialitat diferent. No és el mateix anar a l'Everest que anar al Dakar, que anar a fer una expedició a l'Àrtic. Tinc que buscar materials nous que no conec. Tinc que tenir un cost d'oportunitat molt alt, molt alt. Perquè per muntar una expedició, per exemple, tardes, no sé, 2 anys o 1 any i mig que dediques allò i si falla, perds 1 any i mig o 2. En canvi, per exemple, per córrer una marató el cost d'oportunitat és petit, perquè entrenes, si et va malament aquella marató, al cap de 15 dies n'hi ha una altra, o al cap d'un mes, o 2 mesos, quan et tornis a trobar bé, etc. Després, clar, aquí hi ha molt risc, aquí et jugues la vida, a vegades, no? Hi ha compromís, no? Amb tots els sentits. I bueno, per això són filosofies una mica a vegades diferents, però super complementàries. Jo he estat vinculat moltíssim a l'esport local i, de fet, jo crec que si no hagués estat per la pràctica esportiva de base, no hagués pogut fer ni això ni això. No? Perquè jo, el meu poble, repeteixo, tercera vegada, tercer cafè, eh? Sant Joan de les Abadeses, eh? És un poblet, alguns el coneixereu segurament, el Ripollès, que té, a vegades ha arribat a 3.000 habitants, a vegades ha passat una mica, però ara està una mica per sota 3.000 habitants, hi ha una pràctica esportiva de base, no parlo d'elit, brutal. Hi ha una societat civil allà que organitza activitats molt bones, de molta qualitat, amb molta pràctica i molt renom. En l'àmbit del motor del trial, en l'àmbit de les duatlons, de les activitats de muntanya, etc. Jo crec que si no hagués fet a partir d'allà, no hagués arribat a fer l'activitat esportiva que m'he dedicat a fer. I des d'allà he voltat des de Sant Joan per tot el món. I des d'això us explicaré molt ràpidament, farem un viatge molt ràpid ara, amb aquests minuts que m'han estat concedits, pel món. Des de Sant Joan, que està per allà més o menys a la frontera amb França, fins a tot el món. ¿Vale? Molt ràpid, només. Primer, ens anirem un moment al desert del Sàhara per explicar-vos un concepte que per mi va ser fonamental. Va ser el descobriment, perquè era el meu somni de tota la meva joventut, participar al Dakar. Jo, al meu poble, sobretot, hi havia 3 activitats bàsiques dintre l'esport local del meu poble. Hi havia altres, però sobretot aquella època, quan jo era jove, no? Als anys 70 i tants, hi havia sobretot futbol, com ara, eh? Futbol dominava, el futbol és permanent sempre, hi havia molta activitat de muntanya, hi ha una unió excursionista amb un poble de quasi 3.000 habitants, una unió excursionista que ha arribat a tenir 800 socis. Imagineu-vos, eh? O sigui, té molta activitat. Eh? Allà sempre estàvem fent escalada, fèiem marxes de regularitat, etc etc. I trial, allà hi ha molta passió pel trial, moto de camp, no? Ja el coneixeu. Jo em vaig tirar per aquestes dues. A mi els espais limitats, tancats, no m'han agradat, eh? I a més em posava nerviós, com anava a veure algun amic, veure que el diumenge a vegades, allà a més tothom cridava i tothom s'esverava, i a vegades fins i tot, no tant com ara, però insultaven, no? Això, i dic, me'n vaig a la muntanya, i me'n vaig anar cap a la muntanya des de l'esport local. Però el meu somni era competir, fer-ho bé, viure al voltant de l'esport. Jo volia viure al voltant de l'esport, que la meva vida estigués connectada, de veritat, allò que m'apassionava des de petit. I el meu somni es va convertir en anar al Dakar, no? En participar al Dakar, la prova més dura del món. Vaig conèixer, en aquells moments, tots el coneixereu, demà té una ponència aquí, el Juan Porcar, no? Va ser el primer espanyol que va participar al Dakar amb una ossa. Jo el vaig seguir, m'apassionava, llegia tot. Ell, a part de soci i director de la revista Solo Moto, era
escriptor, vull dir, ho escrivia i tot això, i era apassionant. Jo volia córrer el Dakar. Ho vaig aconseguir als 26 anys, molt tard, amb moto, perquè corria molt amb moto i, òbviament, tot això ve d'una pràctica molt intensa, competint per intentar ser bo, perquè em pensava que tenia més trajectòria amb allò que amb la muntanya. Amb la muntanya no hi veia tanta trajectòria per viure al voltant de l'esport. I al final vaig arribar-hi a participar en moto, vaig a una de les primeres aprenentatges del Dakar, que ve de totes les pràctiques esportives, crec que tothom s'hi ha trobat, una de les primeres lliçons va ser donar-me en compte que quan estàs fent el teu somni, després de tants anys, i estàs al mig del desert de Mali, i et fots una hòstia com un general, i et trenques el braç per tres llocs, frustra. La frustració, superar la frustració, capacitat de resiliència, una gran lliçó de l'esport sempre, no? Quan et van malament les coses, quan tornes al teu poble i et diuen, però què pensaves, tio, si era la prova més dura del món? Pensaves arribar i moldre? No, vaig perseverar, vaig tornar-hi, i aquell any vaig triomfar com la Coca-Cola, que diuen, tots hem vist les pel·lícules de Disney, al final com acaben, el príncep es casa amb la princesa, i som, Vaig aconseguir el meu somni, vaig acabar el Dakar, el meu gran somni, però me'n vaig donar compte de la segona gran lliçó del Dakar, que no era prou bo, que no era un tio d'èlit, que jo somiava en viure d'allò competint, amb el cronòmetre, sempre, i no tenia la capacitat per viure d'allò. No em trucaven els equips, no em fitxaven. Jo em pensava que ho farien, perquè ho vaig fer bastant bé. Vaig acabar, vaig ser l'únic del meu equip que va acabar, amb la moto que portava vaig fer una classificació bona, i estava frustradíssim, perquè el meu somni l'havia complert, però ja no en tenia més. Jo havia viscut molts anys connectat amb aquell somni, em faltava allò, motivació per l'acció, no? El que parlem aquí. I va ser una revolució interna per mi brutal, perquè no sabia cap on tirar. I pensava que em passaria la vida fent una altra cosa, vivint, no sé, treballant en una altra cosa i, no sé, el dissabte fer esport, que està molt bé, però jo volia viure al voltant d'això. I després, aquí vaig haver de tirar una mica de les altres capacitats que tenia. A vegades, per viure de l'esport o al voltant de l'esport, hi ha moltes maneres de viure-ho. Pot ser com a competidor d'èlit, pot ser com a competidor de base, pot ser com a organitzador, pot ser des de l'administració, pot ser des d'organitzador d'equips, pot ser de moltes maneres. I vaig dir, bueno, doncs, mira, si no sóc prou bo perquè em fitxin com a pilot d'èlit, faré una cosa. Ostres, jo he estudiat management, empresarials i MBAs i tot això. M'he passat tota la meva joventut vinculat a l'esport des de l'organització, perquè estava al club de triatló, a la Junta, i estava al motoclub, des de fer de control els primers anys, després a córrer, després a organitzar, després vaig ser president 5 anys del motoclub de Sant Joan de l'Albera, 5 anys. Ostres, dius, tio, d'això t'ha de servir d'algú. Poder saps organitzar. Per què no et dediques a organitzar? Però després deia, no. A mi el que m'agrada és fer esport, a mi el que m'agrada és estar a la xitxa. No l'organització, jo no vull ser un promotor d'equips, un mànager, jo vull ser esportista, però no soc prou bo. I, bueno, doncs per què no ho barreges i et converteixes en promotor dels teus projectes? I després a partir d'allà vaig dir, ostres, clar, em convertiré en un organitzador dels meus projectes, no esperaré que me'ls organitzin, perquè clar, poden esperar que els organitzin els projectes els que són prou bons. Els que són tios d'èlit es dediquen a fer allò, especialistes, allò, fer-ho molt bé, ho han de fer molt bé, molt esforç, però tenen el talent que els apoya. Si no tens el talent, faràs molt esforç, no arribaràs a viure'n. Màxim una temporadeta, despuntaràs una mica, etc. Doncs vaig barrejar-ho i em vaig dedicar a ser organitzador d'equips, pel Dakar al principi. Sempre amb una condició, dic, quan tingui l'equip finançat, organitzat i muntat, faré una selecció de pilots i sempre em fitxaré a mi. No, jo, clar, perquè jo volia córrer, jo volia estar a la xitxa. No? Clar, una altra lliçó, que a vegades per fer el que t'agrada, en el meu cas era pilotar, competir, has de fer coses que no t'agraden tant. Per fer el que creus que saps fer, l'esport, has de fer coses que no saps fer tant. Però és necessari. Jo estic fart de trobar esportistes que diuen, hosta, clar, tio, és que jo escalo millor que aquell, o que tu, o que a mi, m'han dit, perquè jo no sóc un gran escalador, escalo molt, però no sóc un gran escalador. I clar, tio, li fan més cas amb aquell que amb tu, i aquell, mira, té patrocinadors i tu no. Dic, clar, però és que, nano, tu només et dediques a escalar, que està molt bé, Però si només et dediques a escalar,
i només vols dedicar-te a escalar i a més viure'n i tenir patrocinadors i tot, has de ser el millor, el punyadero crac. Perquè si no, hi ha molts. Després has de fer coses que no t'agraden tant, promoure't tu mateix, crear-te una marca, comunicar, etc etc, per poder escalar sempre. No? Això a vegades als esportistes els hi falta conèixer això. Jo ara no hi ha el senyor Muñoz, però vaig ser pioner en diverses coses. I una d'elles va ser portar l'esport adaptat estatal, com a mínim, al Dakar. Per què? Perquè després havia de vendre. Això amb els esports, què us passa? A les organitzacions locals, amb l'àmbit que sigui, necessiteu patrocinadors, sempre, necessitem pasta. Eh? I l'administració pot ser una font, però cada vegada és més justeta, necessitem inversors d'altres tipus, o patrocinadors d'altres tipus. Clar, s'ha de vendre. I a vegades ho he dit, tu que ets esportista, aventurer, tal, i al final, no, suposo que no queda tan bé posar-ho, no? Però a mi m'haurien de defensar, definir, a vegades com a venedor. Perquè si no vens no hi ha aventura, no hi ha res, no hi ha Dakars, no hi ha Ebres, no hi ha Pol Sud, no hi ha res. Has de vendre, això molts esportistes no ho entenen, has de vendre. Malauradament, a no ser que siguis milionari i puguis viure d'allò de la teva passió, o siguis, repeteixo, un crac que la venda ja la fas guanyant el Roland Garros, o guanyant les Olimpiades, o guanyant la marató de lo que sigui. No? Vendre, i has de buscar valor per vendre. Els esportistes també moltes vegades estan equivocats amb això. Pensa que jo ja faig bé, m'esforço tant, clar, matino que ahir tenia una reunió amb una noia que està despuntant amb córrer, està despuntant, ho està fent bé, té 21 anys i amb les ultres ho està fent molt bé. Albert, és que m'aixeco a les 5 del matí, està estudiant arquitectura, m'aixeco a les 5 del matí, vaig entrenar. Fa tant esforç, pobra noia, tant, i ho fa, està fent bé, que es pensa que pel seu esforç es mereix un patrocini. I no va així. No és el teu esforç el que et portarà el patrocini, no. És el valor que portes amb el teu concepte. Evidentment, si amb l'esforç guanyes, ets en Kilian Jornet i ho petes tot, el tio es pot dedicar a viure allà a Noruega fent marmelades amb la Tina, perquè ho peta, cada vegada que surt la peta, i ell tindria una cua d'esponsors, però no els vol, perquè ell s'ho pot permetre, perquè és... sabeu que... Sempre ho dic, quan va fer moltes preguntes i tot, quan va fer en Kilian això de l'Everest, i li vaig dir amb ella també, sempre ho dic a la cara, això és un frau, sabeu, no? Per què? Perquè ell fa veure que fa coses molt fortes dintre la categoria humana i no ho és, collons, no ho és. Saps allò que diuen, ja viven entre nosotros, Doncs aquest n'és un, jo crec que no ho és, perquè és una altra categoria. Però és clar, quan ets una altra categoria, no has de fer tant, el valor ja la portes amb la categoria, has de vendre. I a mi, quan vaig convertir en un organitzador d'equips, el primer que se'm va acudir, has de fer coses diferents, perquè pel cronòmetre, només pel cronòmetre no guanyes, i tu necessites molta pasta, i no ets milionari ni ets dels millors. I em vaig inventar un concepte que va ser córrer el Dakar amb el primer espanyol, que corria amb carrera de rodes, no? Jo vaig ser el promotor de l'equip, el seu copilot, li vaig muntar tot i vam fer-ho. I a més vam aconseguir acabar, que no s'havia acabat mai a la història. Mai. Ho havíem provat 5 i mai havien acabat. I després em vaig inventar el Dakar, quan ja van deixar de córrer amb ell, vam córrer 4 anys més, jo de pilot amb un cotxe l'altre amb l'altre, perquè com havia anat bé, jo volia fitxar a mi com a pilot, ja ho sabeu, no? Això. Després ell va deixar de córrer i em vaig inventar córrer el Dakar, com havia corregut amb moto, de copilot d'ell, i... de pilot de cotxes, doncs vaig ser el primer espanyol que va córrer el Dakar amb cotxe sense copilot, sol. Una fricada, vale? És un friqui, però és que les coses diferents, a vegades, i vaig tornar a aconseguir patrocini, no? I després al final em vaig apartar del món del motor totalment per temes de valors mediambientals i sostenibilitat, sóc un militant antipetroli declarat, no? I vaig dir, no puc participar en una cosa que m'agrada molt, m'aporta plaer, però no està en línia amb els meus valors, no? I vaig deixar totalment la competició del motor, que tenia, era conegut, tenia patrocinis, etc. Em vaig dedicar a altres coses, tot i que vaig incomplir, perquè vaig tornar al Dakar l'any 2015, perquè se'm va acudir una altra cosa per barrejar valors, capacitat d'organització, esport i el meu compromís amb la sostenibilitat o mobilitat sostenible, i vaig inventar-me el primer equip, vaig ser el primer pilot l'any 2015, El 3 de gener del 2015, el primer pilot que sortia al Dakar, pujava al podi i sortia al Dakar amb un cotxe sense ni una gota de benzina. No? Sense ni una gota de benzina. Que tenia nassos. Allà sí que em deien, vaya friki! Perquè imagina, fer la prova més dura del món sense benzina no és el més adequat pels cotxes elèctrics, jo soc molt defensor, però aquell any no vam acabar. Va ser un èxit parcial, vam aconseguir una fita de ser els primers, no vam acabar. L'any següent l'equip va continuar, tampoc va acabar, jo ja no hi era.
el mateix equip que vam crear, i el tercer any, aquest any passat, va aconseguir acabar per primera vegada, no? O sigui, unint valors i d'allò. Bueno, en definitiva, això, portar valor i sempre buscar la diferència, no? Els esportistes, les entitats, l'esport local ha de buscar què fa diferent, per què una marató que fan en un poble és millor que la fan a l'altre i vol que hi vagin 500 tios, no? Doncs, bueno, s'ha de treballar amb aquest aspecte. Me'n vaig ràpid un altre moment a... Bueno, això, sempre he combinat això amb les ultramaratons de diferents aspectes, perquè m'agrada molt la ultradistància. I mira, ahir concretament, no, no és per publicitat ni res, ni idea de la marca, però estic content que abans d'ahir vaig tancar un acord de patrocini amb una marca d'equipament, molt relacionat amb les ultres, d'equipament esportiu relacionat amb les ultres, però no vull dir això per tirar-me floretes, vull dir que ja en tinc 51, no? I una marca que té 100 ambaixadors de tot el món i els vol reduir a 60 i vol incorporar ambaixadors de marca que els hi portin valor, amb més profunditat, no? Deien, i em volen fitxar a mi, 51 anys, jo dic, jo no guanyaré una carrera, però ni, bueno, ni a la meva categoria, que no m'interessa, és que ni a la meva categoria, als 50 anys, no vull guanyar una carrera, perquè això em suposaria ser un especialista d'allò, trencar-me els genolls, i etcètera, etcètera. Jo aniré fent, i vaig fent, i us aporto filosofia, comunicació, el que vulgui. I m'han fitxat. Vull dir que hi ha moltes maneres de buscar valor, eh? No només és el cronòmetre, en aquest sentit, eh? Em vaig ràpid en un altre àmbit, això és a la selva de l'Amazones, no? Has de buscar dintre de l'esport, tant sigui un esport local com entitats, com esportistes, etc. El valor s'ha de buscar pensant quines són les teves capacitats, què vol la gent i també el que et fa feliç, no? I on estan les teves oportunitats. Jo, per exemple, això és una ultramarató a l'Amazones, una ultramarató tipus Marató dels Sables, perquè us feu la idea, aquesta era de 300 quilòmetres, amb 6 etapes, amb autosuficiència, i havies de córrer doncs, un tram a l'Amazones. La diferència entre l'Amazones i el desert és que l'Amazones està ple de bitxos. Eh? Hi ha molts bitxos, molts bitxos. I no tots són simpàtics. Eh? De fet, jo vaig fer una classificació entre els que eren simpàtics i els que no eren simpàtics, i al cantó dels simpàtics gairebé no n'hi havia. Eh? Ni bitxos... ni, diguem-ne, ni plantes ni animals, eh? Perquè les plantes també estan aquí. Me'n recordo, passava corrent per sota una espècie de desmai, eh? Supermaco, com un que tinc al costat de casa, i més de voltar, perquè era molt gran, vaig passar com per sota les fulles, i vaig tenir 3 mesos unes esgarrapades aquí, perquè el punyadero desmai aquell tenia unes punxes, eh? Per defensar-se. Allà tot es defensa de tot. Tot s'infecta. La humitat relativa és del 90%. Hi ha tios que, pum, cauen així. Però tios valents, eh? Pum, no? Això. Has de tenir precaucions per les serps, pels escorpits, per passar un riu. Passar un riu és de les coses més perilloses, perquè hi ha una espècie de ratjades a terra que si les trepitges, si les toques, se'n van, però si no, et piquen, no? Si les trepitges tenen la mania de defensar-se, clar, no? Això. Bueno, selva, no? Però clar, després fixeu-vos, un esportista com jo, motivat per fer coses una mica xules, on tinc més oportunitats de fer alguna cosa, una mica de valor per mi, i més xulo, i viure més intensament? A la Marató de Barcelona o aquí? A la Marató de Barcelona m'ho passaré molt bé. Però clar, un tio com jo a la Marató de Barcelona, i no sé quants en corren, si en corren 10.000 o 15.000, igual que 2.000, no sé, estaré per ahí. En canvi, vas a un lloc incert, complexa, incòmode, ple de sorpreses, ostres, i allà se'm dona més bé, no? Tinc més oportunitat, tinc més possibilitats de gaudir del que busca l'esportista, també, que al final, quan fas competició, quan fas aventura, és diferent, quan fas competició t'agrada doncs, mirar la classificació i aquelles coses, no? Clar, jo a l'Usain Bolt no crec que el guanyi amb 100 metres, però si me l'emporto a córrer l'ultramarató de la Jungle, no ho sé, no ho sé. Perquè allà, evidentment, si va per velocitat, em guanyarà. Però aquí passen moltes coses. Se t'inflamen els peus, se't fan butllofes, se t'infecta no sé què, has de dormir amb una maca, has de vigilar els bitxos, hi ha deshidratació, hi ha unes condicions que t'afecten. Això és molt important. Perquè, a vegades, l'esport fa que ens centrem només en nosaltres mateixos, en les nostres incerteses, les nostres. El que et pot fallar amb tu, només amb tu. I clar, és un xollo la vida, anar per la vida pensant només el que pots fallar tu. Agafaré una pàjara, una rampa, un no sé què... Però això només depèn de tu. Però en canvi, quan anem a la vida, quan organitzeu proves, quan busqueu pressupostos,
quan intenteu fer el que sigui en la vostra capacitat de gestió esportiva a nivell local, o amb els vostres esportistes de promoció, el que sigui, no només depèn de tu, ojalà, depèn de la selva, depèn de tot l'altre, que és incert, és complexa, és molt incòmode en tots els sentits. I clar, i a vegades ens desesperem perquè jo ho faig molt bé, o només depèn d'això, jo ho faig, bueno, sí, fes millor, el millor possible el que depèn de tu, però tingues en compte que estàs en una selva, eh? I és més complicat. Però també hi ha oportunitats, també hi ha oportunitats molt xules. Jo això a vegades faig la metàfora amb les empreses, amb el canvi, no? La gent s'espanta i centra en el que saben fer i clar, i al final es fan fora del mercat. No? Bé, em vaig ràpid amb un altre entorn, un viatge pel món ràpid, me'n vaig a l'Everest, un moment. Vaig tenir la sort d'escalar-lo el 2010. De fet, vaig fer el mateix que en Kilian, no sé per què vaig fer el mateix que en Kilian. Vaig pujar a l'Everest, jo també, no? Vull dir, bueno, l'únic que... És un tema de cronòmetre, només. És que també hi ha unes manies, la gent, amb això del cronòmetre, eh? No, això, jo vaig tardar un mes i mig a adaptar-me, i quan vaig fer l'atac a cim vaig tardar uns 5 dies a anar i tornar, em sembla, eh? 5 dies i ell ho va fotre com una matinal. Després hi va tornar perquè s'havia deixat el rellotge. No? No sé què, o les ulleres, no sé què s'havia deixat. Bueno, però més o menys el mateix. No? Això, vaig fer el projecte dels 7 cims, escalar el cim més alt de cada continent, i al final vaig anar a l'Everest. No? No us explicaré coses de l'Everest, perquè per sort estem en una societat que tothom ha sentit històries xules, perquè tenim una societat molt... hi ha molta gent, tant de l'esport base, muntanyisme, com de l'esport d'èlit, alpinisme, himalaisme, etc., que tenim molts cracs i ja coneixeu moltes expedicions i tot. Només faré una mica la metàfora amb el que ens afecta avui aquí, no? Albert, tens 3 fills. Allà dalt, quan passa els 7.500 metres o 8.000, ja ho heu sentit a dir, diuen la zona de la mort, eh? Ho heu sentit a dir? Per què? Perquè allà hi ha la meitat d'aire d'aquí a l'Hospital de Sant Pau, la meitat d'oxigen. Les possibilitats de congelacions són altíssimes perquè la sang és espessa i no t'arriba bé a les extremitats. Les possibilitats de tenir un edema cerebral pulmonar són altíssimes. Allà no volen els helicòpters, no volen, no hi ha densitat d'aire, no poden venir a rescatar. Els teus companys gairebé tampoc, és que no és egoisme, és que amb prou feina s'aguanten ells, no poden, poden ajudar-te d'un altre, però no poden ajudar. Hi ha allaus, hi ha esquerdes, hi ha errors, molts errors, perquè tu vas una mica zombi i tot. La zona de la mort, cuidado. Llavors, per què hi vas, tio? Tens 3 fills. Per què hi vas? No pots anar a córrer aquí al Taga, això, i ser feliç igual. Bueno, després la resposta és molt complicada, no? Per què a Sant Joan de les Abadeses, un poble de 2.800, munten l'Èmona? No sé si l'heu sentit parlar, una cursa allò, o la Taga, o per què munten la Duatló, o per què munten els 3 dies trials. Per què? Perquè si podien estar més tranquils anant el dissabte allà a fer una mica de passejada, no? Per què? Per què ens liem tant? Per què? Per què ens volem fer tantes coses a vegades? Bueno, a mi m'agrada dir, doncs, una mica poder per ambició, no? Per ambició. A mi em fa il·lusió pujar al lloc més alt del món. Al meu poble els fa il·lusió fer participar tot el poble d'un fet col·lectiu, com és la promoció de l'esport, que vingui gent de fora i veure gent de tot arreu, vestida amb colors raros, els hi fa il·lusió, perquè els hi dona un sentit identitari, perquè són útils, perquè emplenes molts sentits, per això fem les coses, no? Però les hem de fer amb ambició, clar. Si jo digués que me'n vaig aquest any, el meu repte, aquest any, sabeu quin és? A vegades m'ho pregunto, quin sap? Però, doncs aquest any el meu repte és pujar al Tibidabo, eh? I ho faré, eh? I ho faré. Ho aconseguiré. Algú dubta? Ah, no, perquè, clar, no és gaire ambiciós. Vull dir, després, clar, les coses que et motiven de veritat és, ostres, quan tens aquell punt de petita por, de repte, i això és una mica el que ens mou, no? A vegades l'ambició, però l'ambició amb ètica, eh? L'ambició amb responsabilitat, l'ambició amb valors, l'ambició respectant els altres. Això en muntanya ho hem de vigilar molt, perquè a vegades un, que és el crac, poder no està preparat, no es troba bé, cuidado, has d'adaptar-te. El temps, les circumstàncies, cuidado amb l'ambició, amb límits, ostres, la paraula límits. A mi em posa urticària cada vegada que sento la paraula no hi ha límits, pot fer tot, pot fer tot, que està molt de moda amb el món de l'esport, és que tot, si ho somies ho pots fer, i un colló si ho somies ho pots fer. Escolta'm, no és veritat, és mentida.
Si jo vull participar a les Olimpiades, que m'hagués fet molta il·lusió a la vida, puc? No, tinc límits de talent, de preparació, d'edat, físics, clar que hi ha límits. És absurd dir que no hi ha límits. És més, hi ha els límits que et poses tu, que també són importants. És que no pots posar límits. Home, alguns sí, eh? Evidentment. Si dius, ai no, que jo estic més bé al sofà de casa, el que ets és un apalancat, no? No, això. Però també t'has de posar límits, eh? No sé, per exemple, familiars, de salut, del que sigui. Doncs, jo corro ultres, a mi m'agrada molt córrer ultres, però em poso uns límits. Jo mai corro ultres de més de 100 quilòmetres, mai faig més de 100 quilòmetres. I si em faig alguna de 6 de 100 quilòmetres, o alguna tipus, perdó, marató de sables, em faig una o dues a l'any. Em podria fer més? Sí. Em trobo bé? Sí. Però és un límit. Perquè és que tinc masses, fa massa anys que corro i tinc masses amics que s'hi han posat, s'han emocionat i estan que no poden anar ni en bici. Perquè parlen de la força física, la força mental i se n'obliden de parlar de la força dels ibuprofenos. Van enxufats d'ibuprofenos des de... alguns. Després els límits, s'han de posar els límits, el límit del respecte al teu cos, amb l'esport, el límit de moltes coses, no? No, això, bueno, en definitiva, això. Ei, i la gestió dels riscos, Que no ens en oblidem que quan vols fer coses ambicioses, amb l'àmbit que sigui el de cada un, el vostre poble, la vostra entitat, amb la teva carrera esportiva, si vols fer coses més ambicioses, te la jugues més. Com més ambiciós i més vols d'allò, més te la jugues. No passa res, però s'ha de tenir en compte, Jo amb això soc molt bo. Mira, me'n vaig a l'Antàrtida, algun poder llegir el llibre aquest i ho sap, i com que sabia que passa com a l'Everest, Antàrtida passa com a l'Everest, que no et venen a rescatar si no es donen unes condicions... Bueno, a partir de 1.500 metres no et venen a rescatar mai un helicòpter, però a l'Antàrtida, si no, hi ha dues condicions bàsiques, que és visibilitat perfecta i vent gairebé nul, no volen les avionetes amb la base que t'has coordinat, tu et coordines amb una base antàrtica que et dona cobertura, més o menys, i volen amb l'avioneta, amb uns esquís, però ja t'ho diuen, et fan firmar allà, escolta'm, dic aquí... Si no es donen aquestes dues... És que no vindrem, encara que et vingui un emboli, encara que vingui... No vindrem, és impossible, no es pot volar sense visibilitat, perquè està ple d'esquerdes, de blocs de gel, de tot, i clar, és impossible posar l'avioneta allà, és que matarien els que venen, és impossible. Per tant, les mateixes condicions. Jo hi he perdut dos amics a la muntanya, amb els quals he escalat, un és d'aquí català, el 2004, igual els coneixeu, les entitats segur, l'UFEC, el coneixen molt, el Manel de la Mata, el 2004 va morir el K2, i un altre, un canadenc, amb el qual vaig estar al McKinley, va morir a l'Anna Purna per un apèndix, un atac d'apèndix, no? Un apendicitis. No? Després, clar, ja me'n vaig a l'Antàrtida, sé que no em rescataran si no es donen aquestes dues circumstàncies i que hi estaré un mes i mig o dos, molts dies exposat, i què faig? Em vaig al metge i li dic, escolti'm, jo i tal, i què et passa? Dic, no, apèndix, que tens problemes, no, et sents malament, no, ahir et senties malament, no, antecedents familiars, no, Antàrtida, collons, Ah, ja ho entenc, vale. Després, era l'època allò que als diaris sortia sempre allò, cues als hospitals, en recordeu, Però el tio el vaig convèncer i em va programar una operació d'apèndix al cap de dues setmanes a l'Hospital de Vic, que va ser que xondo això, Perquè me'n vaig anar a l'Hospital de Vic al cap de dues setmanes i quan em pulsaven la pulsareta aquella, sabeu, A la pulsareta aquella d'enxul, feia temps que no m'operaven, per sort, vaig posar allà i van venir dos infermeres molt amables. Home, tu ets Albert Bosch? Dic, sí, sí, sóc jo. Dic, podem fer una foto? Dic, hosti, sí, clar, home, que bé, no? I per què? Diu, no, perquè estàs viu. Dic, home, clar que estic viu. Dic, que encara no he anat a l'Antàrtida, que és d'aquí 3 mesos. Diu, no, però és que, esclar, veiem allà la llista, Albert Bosch, apèndix, apendicitis, operació d'apendicitis. Clar, amb 38 anys d'història a l'hospital, mai hi ha hagut una operació d'apendicitis programada, no? Totes són urgents, no? Totes, no n'hi ha cap de programar, ningú supera apendicitis d'aquí 15 dies, no? Això. I clar, ens pensàvem que aquest tio ja no havia arribat i que se n'havien oblidat d'apuntar-ho o alguna cosa, no? I dic, bueno, què vull dir amb això? Ostres, gestionar els riscos. Has de fer bé el que depèn de tu, sempre. I amb l'esport hi ha molts aspectes que depenen de tu. Entre ells, la salut. Entre ells, la salut. Bé, i me'n vaig per últim, a l'última part d'aquest viatge que us he proposat. L'Antàrtida, la història d'Antàrtida no us la puc explicar, perquè per això vaig escriure-hi, perquè tenia moltes coses, bàsicament perquè em vaig quedar allà, ho havíem preparat, treball d'equip, 7 persones, durant un any i mig, 2 ho executàvem, anàvem executant, ens van deixar la costa antàrtica per anar fins al Pol Sud, una travessa integral, molt important la paraula integral, perquè hi ha vegades que són travesses de l'últim grau, els últims 2 graus, que estan molt bé,
però és com anar al Camp Baix de l'Everest o anar a dalt de l'Everest, no? No, això, doncs, una travessa integral que preteníem fer-la amb total autosuficiència, perquè era la primera vegada que Espanya algú ho feia sense rebre cap tipus d'assistència externa, de menjar o de combustible, i ens van dir, cuidado, que pot venir una tormenta, perquè de vent, els vents catabàtics quan entren aquí són, poseu-vos a la tenda, lligueu-la bé, protegiu-la, perquè s'ho emporten tot, no hi ha muntanyes que els parin, venen molt embalats, que us agafi la tenda, i igual es deu estar un dia a la tenda o dos, Després vam estar el segon dia, va venir aquests vents van venir, i ens vam estar a la tenda 15 dies bloquejats, 15 dies. I després, quan va sortir el sol, el meu company va dir, ja en tinc prou d'això, ja, no té sentit continuar i tot, i com estàvem a prop de la base antàrtica que ens havia acompanyat a la costa, vam activar un rescat i el van venir a buscar. Jo vaig decidir quedar-me, m'havia tret l'apèndix, carai, hòstia, havia fet els deures, havia fet els deures, clar, a vegades, típics, els que esteu en el món esportiu, moltes vegades deuen preguntar què és més important, la força física o la força mental? És la típica pregunta, òbvia, no? És difícil, jo dic, mira, però si fas bé l'entrenament, fas bé els deures, tens més força mental. Jo havia entrenat molt, m'havia preparat molt aquell projecte, havia estat un any treballant amb 7 persones a l'equip i, a més, havia gestionat el risc d'una manera, hòstia, doncs entrar al quiròfan a ningú li fa gràcia. Què vol dir? Que en el moment de tenir força mental, bum, bum, et va a tope, et va a tope, però no és un estat anímic del moment, és que has fet els deures, has fet bé els deures, no? I després em vaig cascar, clar, quan vaig quedar sol, havíem fet 31 quilòmetres amb el meu company en 19 dies, 15 dies a la tenda, 2 esperant l'avioneta que el vingués a buscar i 2 al principi. 19 dies, 31 quilòmetres, i me'n quedaven 1.170, O sigui, allò, Dream Team no era, Dream Team allò... No pintava winner. I bueno, vaig anar mica en mica, allò que fem els esportistes d'ultradistància, que quan no som capaços de fer aquests quilòmetres, diem fem el següent i prou. A la marató també passa, no? Doncs aquí el mateix. Vaig a fer etapa a etapa i aviam, i l'altre, aviam què passa. I això em vaig cascar 48 etapes, 48 dies totalment sol al Pol Sud. 10 hores al dia, 48 dies, 10 hores al dia, més o menys, d'esforç físic amb aquest trineu, que pesava uns 134 quilos i mig, no, exactament, perquè vam passar al principi, i després, clar, a mesura que anaves menjant, no?, i prenent combustible i tot, anava perdent una mica de quilos, però clar, jo també, em vaig perdre 17, o sigui que a mi em pesava sempre el mateix, era molt pesat, i clar, 10 hores al dia estirant aquell trineu és dur, és pesat, és esforç, és patiment, a més t'angoixa una mica, i tens temps de pensar. Però sabeu què pensava sempre quan estava estirant el trineu? Aquella, allà. Me'l mirava i pensava, això t'ha xupat, tio. Això t'ha xupat. Per què? Perquè només és esport. I a més el que m'agrada. Jo estic fent esport. M'he entrenat tota la vida per fer això. M'agrada la resistència, m'agrada l'ambient aquest, m'agrada una mica patir, això és, algú és més massoca que un altre. Jo estic preparat per fer això. I vaig avançant cada dia, vaig avançant cap al meu objectiu. Lo difícil era estar aquells 15 dies a la tenda. Per exemple, haver organitzat tot primer i estar els 15 dies a la tenda, que no saps què has de fer, cap on has de tirar, si té sentit, si val la pena arriscar-se, si estàs fent bé, si perds massa temps amb això. Això és lo difícil, i ens passa a tots. Al final l'esport s'ha de viure en positiu, no patint. La gent diu, és que es pateix molt entrenant. Doncs, per què ho fas? No? I, home, està clar que hi ha l'esforç cansa. Amb les cames a vegades, però per què ho fas? No pot ser que fem coses que no ens agradin. No pot ser. De fet, és una cosa que s'ha de pensar, i des de l'Antàrtida us ho comparteixo, una de les coses més importants, des d'una persona que va estar sol 48 dies, que... i amb l'esport moltes vegades estem sol, encara que estiguis en un treball d'equip, encara que estiguis fent futbol, quan has de xutar el penalti aquest, quan el porter li ve el no sé quantos, quan estàs fent aquella jugada i has de fer aquell passe, i si la falles, tothom mira, me cago en dena, aquell moment estàs sol, no? O quan tens un moment d'una lesió, quan tens una lesió, estàs a punt de fer el campionat, que tot l'equip ha estat treballant, estàs a punt de la final, i tens una lesió, estàs sol, et trobes molt malament. Hi ha tots els moments crítics, i quan estàs sol és normalment els moments crítics, els moments xungos. Doncs des d'aquesta solitud també hem de saber treballar, i l'esport ens ho ha de saber ensenyar. I la millor manera és reconèixer-te bé, tant els moments bons com els dolents, però en els moments bons, sobretot, aprendre a estar sol. Aprendre a estar sol, no aïllat, no individualisme. Però sí, conèixer-te bé, perquè quan vinguin els bons moments, només et tindràs a tu al mirall. Sí, per molts amics, família, entrenadors, però el treball d'equip és fonamental, però el treball d'equip des d'una individualitat que s'aporta a l'equip, no des d'una dilució del teu jo per formar part d'un equip. No existeix un equip que estigui motivat si cada un dels membres no ho està,
No existeix. I per estar motivat, cada un dels membres, cada un dels esportistes, és important que estigui connectat amb el que li agrada, que sigui feliç, bàsicament. A vegades em pregunten, com vas poder quedar-te sol? Tio, com podies quedar-te sol? Ostres, en aquell moment volia estar allà. Volia estar allà. Era el que més volia a la meva vida, estar allà. I tots ho sabeu, quan feu esport o quan feu qualsevol projecte de la vostra vida, que quan feu una cosa i coincideix amb el que voleu fer, hosti, teniu una potència bestial, encara que us surti malament, tant us fot, perquè esteu fent el que voleu fer, estàs enxufadíssim. I no passa sempre, eh? No passa sempre. A vegades fas una cosa i no quadra ben bé amb el que estàs fent, i molts esports, moltes vegades fent esport o organitzant, o el que sigui, o la feina, ens passa. I a vegades estàs fent una cosa i en vols fer una altra totalment diferent. Quan passa això, sempre ets un perdedor. Sempre. Sempre. Perquè encara que tinguis èxit amb el que fas i guanyis la vida i tinguis un reconeixement social, aquest èxit amb què és? Amb algú que no volies fer. El que es forrà és el teu coach o psicòleg o el que sigui. Perquè has triomfat amb una cosa que no volies. Has viscut una vida que no volies. El nostre repte és intentar apropar el que volem fer i el que fem. No sempre estarem enxufats, però ha d'estar proper. I això, l'esport, ens hi ajuda molt. Ens ajuda a fer, a viure una vida, a tenir unes aficions, a tenir unes motivacions per aixecar-nos cada dia, que és brutal. Per tant, el que feu des del món local, des de l'esport local, per promocionar això, com deia abans el vicepresident de la Diputació, això és, al final, la felicitat que busquem, que ajudem a distribuir salut i felicitat. Salut i felicitat i benestar i cohesió social, etc etc etc. L'esport té molta més importància del que pensem. Jo ho deixo aquí, només acabo dient una cosa. Ja us ho he dit, 51 anys, però fa anys, dècades, quan parles de dècades ja la cosa és més gruixuda, dècades que em preparo material, que em preparo motxilles, que m'aixeco quan és fosc, molt fosc, i me'n vaig. La meva dona, de fet, a vegades diu, algun dia et seguiré. Perquè em sembla que a vegades, no sé, tens una altra dona i dorms mitja nit amb mi i mitja nit amb l'altra. Perquè fa així del dematí i moltes vegades ja no hi soc. Perquè em ve a buscar l'Arcadi, o em ve a buscar en Miquel, o em ve a buscar el Paco. Fa molts anys que ho faig. I us dic una cosa, de veritat. Quan divendres passat, a les 6 del dematí, en David em passava a buscar perquè ens anàvem a fer els pedals del Pedraforca en bici, el dia abans estava nerviós. Estava amb aquella angoixa de... com si no ho hagués fet mai. I estic fart de fer-ho, però que estava emocionat. I si mantens això, és brutal. Quan estàs nerviós per anar a fer l'activitat esportiva de l'endemà. És igual si ho has fet centenars, milers de vegades. Cada vegada és excepcional. Cada vegada és un gran moment a la teva vida. Cada moment és algú que et connecta. Que estic viu és evident. Respiro, em sentiu. Abans he anat a fotre un pis, i ara faré un cafè. Estic viu. Però l'esport m'ajuda a sentir-me viu, que és diferent. A sentir-me viu cada moment. I això, tots els que estem en aquest món, tenim el luxe de compartir aquest sentiment, aquest sentir-se connectat a la vida. Res més. Deixo aquí, em sembla que hi ha preguntes. Gràcies i a fer molt esport. Moltes gràcies, Albert, per aquesta ponència inspiradora. Com us hem dit abans, teniu unes targetes blanques per fer les vostres preguntes, unes grogues per les reflexions. No sé si teniu ja algunes preguntes escrites que us podran recollir, si no, en els propers minuts encara podeu redactar-ne alguna i passar-nos-la al personal de l'organització. De moment en tenim algunes, Albert, per fer-te. Tu lligues, òbviament, els teus projectes esportius també amb els empresarials. Volíem saber quines són les actituds claus per liderar un projecte. Guaya. Bueno, primer, sí, n'hi ha moltes d'actituds, però ja ho he dit abans, algunes són això, entendre que t'ha de fer feliç és una obvietat, però és que no sempre es fa, moltes vegades la gent lluita anys per fer una cosa que li importava un bledo, a nivell professional, a nivell empresarial, a nivell esportiu no passa tant, però a vegades també ho fan més perquè els hi han dit, perquè i ara molt, a vegades hi ha gent que fa reptes per la foto de l'Insta de després, etcètera, no? O sigui, que et faci feliç, però això és molt important, perquè és el que et donarà motivació, el que et farà superar els obstacles, el que et farà ser coherent, el que et farà tenir visió,
I penso que està, a més, lligat amb uns valors. No? Jo, en el meu cas, jo tinc una activitat empresarial, una part d'activitat empresarial, dedico el 25-30% del meu temps a un tema que és promoure projectes d'energies netes, bàsicament, o temes de medi ambient. Em costa molt, amb la regulació que hi ha a Espanya incerta, imagineu-vos, això és com la selva, però amb ple d'escorpits, ple d'escorpits i serps. Però va ser un any, i per mi ha estat fonamental a l'hora de liderar el meu projecte empresarial i també l'aventura, perquè me'n vaig donar compte, allà al voltant de l'any 2003-2004, quan estava a la muntanya, que el diumenge tenia uns valors, medi ambient, com estimula la natura, aquesta posta de sol, i el dilluns només feia cas a l'Excel, no? A l'Excel. I no pot ser. Després jo crec que per liderar projectes bàsicament hem d'unir els nostres valors, perquè després forma part de tu i després la gent et creu i ets autèntic. I ets autèntic i després és més fàcil liderar projectes, transmetre l'energia, empoderar el grup i superar els moments difícils que tot projecte esportiu, aventurer o empresarial segur que té. També sobre actituds, és obvi que no podem controlar les circumstàncies, tot allò que és extern a nosaltres, però sí que podem controlar les nostres actituds. Com ho fem això? Sobretot quan, com lluites també amb el teu cervell, no? Quan estàs en situacions extremes com les que has explicat. Bueno, és que, esclar, és que hem de preparar el cervell per viure aquests moments, no? Jo crec que tota la nostra vida hauríem de tenir en compte això, perquè, és clar, igual que amb totes les actituds de la vida, vull dir, si només, per exemple, hem parlat abans de felicitat, si només pensem en ser feliços de l'1 al 20 d'agost i els caps de setmana, això en sap tothom, això no té cap mèrit. El xulo és ser feliç el dilluns primer de setembre, i el mateix amb els moments crítics. Ostres, si només pensem estar enxufats i ser uns tios valents i ser uns tios amb coratge i ser uns tal, quan tot ens va bé, en els projectes professionals, empresarials, esportius, el que sigui, quin mèrit té? Això en sap tothom. El xulo és ser potent en els moments aquests, no? I no s'ha de ser un adiví ni un guru per dir que tots viurem una pila de moments d'aquests. Una pila de vegades estareu en una tenda bloquejats, estareu en una esquerda que us fa por de passar, perquè si caieu, palmeu, o tindreu un obstacle davant en forma de malaltia, en forma de problemes econòmics, en forma de problemes personals, tots. Tots. Per tant, és absurd no pensar que passarem alguna esquerda. I en aquell moment has de fer fet els deures abans. Per això és molt important conèixer-se abans. Jo a vegades parlo de solitud i la gent diu, clar, tu deus fer meditació, no? I no em faig, et respecto i m'encanta, i n'he fet alguna vegada i tot això, i primer perquè els hi faig la broma, és que jo la vaig fer tota de cop en 48 dies, No, vaig fer un màster. Però no és per res, dic, és que, però el que sap greu és que la gent faci meditació, coach, iogues i tot, als 40 i pico d'anys, no? Coneixes un mateix, hauria de ser una assignatura fonamental a l'escola, perquè aquells nanos viuran tants obstacles, i que, clar, es derrumbaran moltes vegades si no estan acostumats a conèixer. Per tant, l'actitud és els deures, és treure's l'apèndix abans. No corre quan estàs davant de l'evacuació, no? Perquè arribarà i després has d'estar centrat. Quan estàs davant d'un moment has d'estar centrat, has d'estar content, inclús has d'assumir el pitjor. Has d'assumir el pitjor que m'ha passat, què és? Això. Doncs va, ho assumeixo i em centro en la solució, perquè si no m'obsessionarà, em bloquejarà i em xuclarà i segur que passarà el pitjor. Per tant, és treballar-ho abans, has de fer els deures amb tot. I mentalment també has de fer els deures. I no només és allò tossuderia, és conèixer, és una mica de filosofia, perquè si no apliques la filosofia tot va tan ràpid que no tenim temps a pensar. I quan estàs en un moment difícil necessites acumular tot el pensament de cop i actuar. I és difícil, perquè necessites una visió. Això. Parlaves de l'esforç com una cosa molt important, però que no era el més important ni l'únic a l'hora de configurar el valor d'una persona. Quines són les altres característiques que el configuren? Sí, bueno, no és el més, és molt important, però també a vegades en l'esport també ens hem passat, Ens hem passat de rosca a vegades. També hem pensat, a vegades l'hem sobrevalorat l'esport. Jo crec que té molta importància, crec que us ho he demostrat en aquesta xerrada, però tampoc ens passem de rosca. Jo me'n recordo que la meva generació, per exemple, ens van passar de rosca en valorar les carreres universitàries. Per què? Perquè la generació anterior molt poca gent tenia carrera. I després els de la meva generació, que començàvem tots a tenir títols, clar, el meu pare perdia el cul. I anaves a buscar feina en un lloc i, hosti, tenies carrera i ho vam sobrevalorar, no? I ara
hi ha una frustració general perquè tenim que tothom, no tothom, però una gran part de la població té carrera i després fa coses inferiors a les que en teoria està preparat. Ha creat una frustració perquè vam sobrevalorar i no vam entendre que una carrera només era una plataforma de llançament per fer coses, no era una solució a res. Era estar preparat per fer més coses, per créixer la vida, per enfrontar-te a les incerteses i tal. I no ho vam explicar bé. I ara amb l'esport que no ens passi el mateix, perquè sembla que l'esport sigui el manà que ho soluciona tot. I tampoc és així. És una fase molt important, un factor molt important de creixement de les persones, de desenvolupament, de valors, de treball de la societat, etc. Ara tampoc és una solució. És més, moltes vegades es desvirtua, perquè l'esport es converteix en que has de crear una policia que controli els esportistes en qualsevol moment de la seva vida perquè els pugui treure sang. I han de saber on estan en qualsevol moment. És una policia. Hem arribat a que hem creat una policia per controlar els esportistes? És així? Hem arribat a que la federació de futbol ha de fer unes normes perquè puguin expulsar els àrbits, els pares, no sé què, perquè insulten els nens i insulten l'àrbit. Hosti, cuidado, que podem... O sigui que l'esport, tampoc, la paraula esport, és com si jo us dic, l'important és l'actitud. Bueno, ara deixeu-me definir actitud perquè pot ser una actitud egoista, de mala persona, etcètera, etcètera. Doncs l'esport no és una solució global, passa que és una manera de desenvolupar molts valors. I prou. Parlaves de l'ambició i els límits, important posar límits. Com ho fem també per dir-li al cervell? Atura't. Bueno, és que, clar... A nivell esportiu, vols dir? A nivell esportiu. Home, clar, has de vigilar quin és el teu objectiu. Jo entenc perfectament que un tio, un professional, està davant d'una Champions, el Messi, o davant d'una marató, o davant d'unes Olimpiades, i ajudi el cos, si té una lesió, a poder córrer amb la lesió. Això ho entens perquè, clar, hi va un campionat, una trajectòria, potser al seu moment només ha lluitat tota la vida per aquelles Olimpiades, per aquella final del Roland Garros, això s'entén. El que em costa entendre és que hi hagi gent gran, més gran o més petita, que per guanyar la seva categoria local de no sé què, de no sé quantos, s'infli a ibuprofenos, per exemple, això és el més habitual del món, s'infiltri per anar a córrer una carrera de 6 dies. T'estàs infiltrant per anar a fer això? I clar, concretament parlo d'una persona que mai més ha anat en bici, ni en bici. Perquè li tocava l'os amb l'os. Hosti, no sé, jo crec que has de saber una mica amb quin marc vius i què vols i pensar en el llarg termini. A mi m'agrada a vegades parlar, m'agrada fer ultra running, però sobretot m'agradaria fer ultratemps d'esport, no? Ultratemps, no de temps de cronòmetre, ultratemps a la vida. I al final és autoestima, també, eh? No t'ho pots menjar... És tota la vida que vols estar amb l'esport. I almenys a mi m'agradaria fer esport als 15 anys, bueno, jo feia abans, però i m'agradaria... bueno, aquí tenim en Miquel, que després parlarà la seva edat i a tots els anys després de Miquel. Quants tens tu, Miquel? 78? 78? Doncs imagina't, quin model, no? 78 ja està a tope, està a tope! El Carlos Soria, per mi és un d'allò, està esponsoritzat a tope, pujant muntanyes. I els 80 i els 90, l'esport és per totes les edats. Però, esclar, si no gestiones el límit, faràs una temporada que et semblaràs el rei del barri, el famoso del barri, mira com corre, que loco està! Sí. I després, malament. Per tant, al final és una mica de filosofia de vida. Si no, no estableixes els límits. I estàs parlant de tu, de la teva màquina. L'esport gestiones la teva màquina, no la d'un altre. No és una cosa que passa a no sé on. No és tan difícil, però bueno. També has fet incidència en el treball en equip. El fet de saber treballar en equip, no només amb l'esport, sinó en tots els àmbits de la vida i de la feina, és un dels grans reptes actualment? Home, amb tota la vida, està clar. Perquè és veritat, mira, cada any es publica en el món milers de llibres amb la paraula treball d'equip, més o menys, amb variants, a la portada. Però gairebé no hi ha cap llibre que parli del treball d'equip en els moments xungos. Clar, l'equip, jo veig les aventures, sobretot. Clar, quan tot va bé i és positiu, el treball d'equip sempre és gràcies a l'equip, que tot l'equip... I, evidentment, sempre, un equip aconsegueix més resultats que una individualitat. Sempre. Però moltes vegades, quan els moments són difícils, l'equip es disgrega de seguida. La gent dedica més temps a buscar excuses que solucions, a assenyalar l'altre que no pas a buscar
no sé, quina part de responsabilitat hi té. Per tant, el treball d'equip és clau en tot, però sobretot parlant d'esport d'èlit o d'aventures o de projectes. Vosaltres amb l'esport local treballeu sempre amb equip i a vegades amb diferents institucions que feu equip, que encara és més difícil, amb filosofies diferents, amb pressupostos diferents, uns cobrant, els altres altruistament. És molt difícil. Per això, si no hi ha un propòsit comú amb l'equip, si no et creus el propòsit comú del que fas, no funciona. Però sobretot no funciona en els moments difícils. En els fàcils, sí, la gent, mentre vagi bé, tots, bien. Quan va malament, la gent s'escaqueja. El compromís es demostra en moments difícils, sempre amb el treball d'equip. I això, amb l'aventura, ho aprens molt fàcil. Sí. I de cara a treure un bon rendiment, un bon resultat en un projecte professional, en aquest cas, quines són les fases imprescindibles que destacaries? En un projecte professional? Home, és molt difícil, però per mi una mica és la globalitat de factors. Les fases, primer la fase, encara que normalment es fa l'última, i és un gran error, és primer tenir una visió de quin rumb vol seguir, quina estratègia, per què, quins valors, quin propòsit. Moltes vegades la gent comença pels fets i quan ja li va bé, després defineix la missió de l'empresa per posar-la a la web, el dia que fan la web. Ha de ser el primer, perquè és realment el que et motiva de veritat. Després has de saber que la teva funció principal serà crear equips, no? O sigui, jo començaria així, no? O sigui, propòsit, crear un equip, saber crear equips, triar bé la gent, saber que hi hagi una cultura de risc. De risc vol dir, no que siguem uns temeraris, sinó de gestionar el risc i sobretot de gestionar el fracàs, de gestionar els errors. Perquè amb equip és molt difícil això, perquè quan la gent falla, la gent no l'apoya. I si no falles, no portes valor. I si no portes valor, no vens. Això seria una altra fase, intentar mentalitat de venda. De venda no vull dir de venda econòmica, una ONG ha de tenir mentalitat de venda. Si no, no té recursos per ajudar. L'altre dia vaig estar amb l'Òscar Camps, de Proactiva Open Arms, que us aconsello seguir-lo, per altres motius que no em puc allargar. I clar, i el tio explica per poder vendre, per poder tenir gent que els doni i poder comprar xalecos salvavides per donar a aquella gent, que és el primer que els han de donar, val 19 euros un xaleco, però és que li salva la vida, no saben nedar, i van 200 tios allà i dic, has de vendre. I per vendre has de crear una comunicació, una marca, fer un projecte, això serveix per una empresa, per un esportista o per una organització. I al final t'has d'esforçar, treballar molt. Però treballar molt ho pot fer tothom. I la gent comença per treballar molt, esforçar. Això ja se sap, és el més fàcil. És molt difícil, però és el més fàcil. Si no fas tot l'altre abans, l'esforç no et portarà resultats o no et servirà. Aquestes serien les fases per mi, més o menys, importants per un projecte. Doncs em penso que no tenim ara mateix cap més pregunta. Donem per conclòs aquesta ponència inspiradora de l'Albert Bosch. Us demano un aplaudiment per ell. Moltes gràcies, Albert. Gràcies. Gràcies.